doncs ens hagués agradat que avui els polseres haguessin vingut, no ha pogut ser, però en fi, estem aquí en representació d'aquesta gran sèrie. Quan sento que tot s'ha acabat, no sé si que no tinc forces per continuar. Quan sento que m'he fet aquí, que ja no he tingut, que el món continuaria igual si jo no fos aquí. Llavors m'esforço a recordar la teva cara al meu davant. No m'hi veuré escoltant la teva veu aixecant i encavallant el destí. Només dependria de mi i vaig prometre prendre el repte. Respira, espera, aixeca't sense pressa, inspira, refesta, la vida al món t'espera. Respira, espera, aixeca't sense pressa, inspira, refesta, la vida al món t'espera. Respira, respira, respira.
de toda aquella gente que creu que los cambios son posibles, que los hombres, los éssers humanos, somos amos del nuestro propio destino. Yo creo que hoy este acontecimiento es una demostración clarísima de voler cambiar los nuestros futuros, los nuestros caminos, o sigui que endavant. Gracias a todos.